Deia que sabies que el cinema va néixer sense so. Sí, oi? L'any 1895, els germans Lumière van projectar la primera pel·lícula de la història, La sortida dels obrers a la fàbrica, com aquesta. Era una pel·lícula muda, ja que el que s'acabava d'inventar era l'enregistrament d'imatge, però això no vol dir que la sala de projecció estigués en silenci. Durant les primeres dècades del cinema, les pel·lícules s'acompanyaven amb música en directe, tocada a la sala, però imatge i so eren dues coses separades. La primera pel·lícula amb so sincronitzat, és a dir, que quan la reproduïen la imatge i so a la vegada, va ser El cantant de jazz, del 1927. Per tant, van passar 32 anys en el qual el cinema era exclusivament mut. El cantant de jazz, per exemple, amagaven els micros a darrere les plantes perquè no es veiessin en pantalla, i això que eren micros molt més grans que aquest. Tot i que era un invent revolucionari, la novetat del so no va agradar a tothom de seguida, ja que el cinema sonor portava problemes. Era més car de produir, calien més tècnics i material per fer les pel·lícules. Per vendre les pel·lícules a l'estranger calia traduir i doblar els diàlegs. Ah, i la revolució més impactant. Alguns actors i actrius adorats en el cinema mut, quan obrien la boca, perdien la màgia. Algunes estrelles de cinema van caure en l'oblit. I fins aquí la petita introducció històrica. Si us interessa com va aparèixer el so al cinema i com va afectar la indústria cinematogràfica, hi ha pel·lícules com The Artist, Babylon o Sunset Boulevard que ho recreen de manera molt especial. Scene 17, take 8. Mark. Action. Hello? I ja ho sabeu, el so al cinema va arribar per quedar-se. De fet, ara mateix m'esteu veient i m'esteu sentint. I d'aquest llenguatge en diem audiovisual. Avui dia no podem imaginar el cinema sense so, així que aprofundim en aquest element fonamental. Hola, nosaltres som Nadir i això és Aula Nadir. Avui parlarem del so, quins tipus de so hi ha, per què serveixen i com els capturem. Comencem veient i sentint una escena com a exemple. Fixa't en tres coses. Primera, quins tipus de so hi ha? Segona, què ens provoquen aquests sons? Com ens fan sentir? I tercera, com creus que estan gravats? Sí? Som-hi. People just love that. I mean, that's just the way it is. So you know me. People are just people. And I have to give people what they want. That's what keeps the shareholders happy. And people always ask for something new. Renewal, it's inevitable. And at 50, well, it stops. What stops? What? What stops? You know, Oh, George! Oh! I'm sorry, I gotta run. Harvey! George! Those ratings are insane! You're a genius! Oh, what a mess! You're a genius! Let's buy you a drink. Come on. Quan ens hi fixem bé hi ha moltes coses, oi? Doncs per analitzar el so d'aquesta escena ens fixarem en els tres aspectes que us comentava abans. El primer és què sona, què estem sentint, és a dir, el que en diem els elements del so. Aquí trobaríem els diàlegs, que són el so del que les persones es diuen. En aquest cas, per exemple, la protagonista està rebent una explicació del personatge que té al davant. Després tenim el so ambient. El so ambient és el so que es correspon a l'entorn on està passant aquella escena. En aquest cas és un restaurant, doncs sentim el so dels clients de fons, el so dels cambrers, el so dels coberts. Després tenim els efectes de so. Els efectes de so són sons que no sabem exactament d'on provenen, però que serveixen en alguns casos per subratllar o emfatitzar coses. Aquí en veiem un de molt clar al final, quan hi ha la imatge de la mosca i hi ha aquest so que apareix del no-res. Per últim, tindríem la música. La música, evidentment, en aquest cas l'estan sentint els personatges perquè correspon en el fil musical del restaurant. El segon aspecte a considerar són els usos narratius d'aquest so, és a dir, per què serveixen aquests sons que hem esmentat? Quina funció fan? Com serveixen a la història? En aquest cas, és important fixar-nos en què al moment de l'escena la protagonista està descobrint una nova mirada sobre la indústria televisiva, que li genera fàstic, li genera rebuig, se sent allunyada de la situació. Per això, tots els sons de l'escena
van en aquesta línia. Ens ajuden a crear la sensació de fàstic, de distància, de que aquest món és una cosa estranyíssima de la qual la protagonista no vol formar part. I el tercer aspecte, tenir en compte com s'han gravat aquests sons. Aquí podem dividir-ho en dos grans grups, els sons que es graven durant el rodatge i els sons que es graven després del rodatge, normalment en un estudi de so. Però això ara ho veurem. Anem per part. Comencem amb el bloc dels elements del so. El primer és el diàleg. El diàleg és molt fàcil d'identificar. Són els sons que diuen els personatges. Però aquí ens interessa fer una distinció important. Hi ha diàlegs diegètics i diàlegs extradiegètics. Què vol dir això? Els diàlegs diegètics són els diàlegs que se senten en el món de la ficció. És a dir, són veus que els personatges senten, que formen part de la història. Per exemple, quan dos personatges parlen o quan un personatge està sentint un anunci per la ràdio o veient la tele i sentint el so de la tele, aquests elements són so diegètic, és so que està dins de la història. ¿Vais a sortir otros amigos? Carmina, Ah, no, yo también quedé. No, tú no. En canvi, quan hi ha un diàleg que el personatge no pot sentir, és quan diem que és un diàleg extradiegètic. Per exemple, serien diàlegs extradiegètics una veu en off que sigui el pensament d'un personatge i, per tant, la resta de persones no poden sentir aquella veu. O també seria extradiegètic una veu en off que sigui un narrador. Els personatges dins del món de la ficció no poden sentir aquell diàleg. És un so que només forma part del pla de realitat de l'espectador. Això són els diàlegs extradiegètics. Mentre que els sons ambient descriuen i normalment tenen una continuïtat, després tenim els efectes de so. Els efectes de so són sons puntuals, que serveixen com un accent per puntualitzar una acció concreta i normalment definible. Els efectes de so poden correspondre a moviments, gestos o accions concretes, com el cop d'una porta, un tret, una explosió, o també poden ser efectes de so que no es corresponguin en cap acció concreta. Per exemple, l'efecte de so que hem sentit mentre veiem la imatge de la mosca amb aquest zoom. O també poden servir per posar so a accions que no existeixen a la vida real, és a dir, sons que ens hem hagut d'inventar per il·lustrar escenes com aquest. I l'últim element que comentàvem és la música. Sí, la música es pot analitzar de moltíssimes maneres i ja tindrem temps de fer-ho més endavant. Però ara m'agradaria que ens quedéssim un altre cop amb aquesta idea. La música pot ser diegètica o extradiegètica. Igual que el diàleg, què vol dir això? Doncs que la música pot estar dins del món de la ficció si és música diegètica, és a dir, que els personatges la senten igual com la sent l'espectador, com en aquest exemple. La música també pot ser extradiegètica, és a dir, que els personatges no la senten, però l'espectador sí. Aquest és un ús molt típic en el cinema i estarem acostumats a sentir milers de sintonies i de temes musicals de pel·lícules, com per exemple aquest. El segon aspecte del so eren els usos narratius. És molt important entendre que el disseny de so d'una pel·lícula és un procés artístic, és un procés creatiu i que, per tant, fer aquest disseny implica prendre unes decisions perquè els sons ajudi d'una manera o d'una altra a explicar aquesta història. Aquí trobem dos grans línies. Podem fer servir el so de manera descriptiva, és a dir, per transmetre una sensació de naturalisme, de realisme i buscar que el so ens ajudi a la versemblança de la història, o la línia expressiva, és a dir, per potenciar les emocions o el punt de vista d'un personatge de la història, normalment el protagonista, i no tant per donar realisme ni versemblança a la situació. Hem trobat un altre exemple de gambes. Sembla mentida, però hi ha moltes pel·lícules de gambes. I així podem veure com fan servir el so d'una escena de gent menjant gambes, però de manera molt diferent. Mirem. Los señores han pedido unos carabineros. Según la revista Time es el invento del año. Es todo táctil, es que es súper intuitivo. Que no puedo, porque tengo cosas, tengo una operación. ¿Qué dice? Oye, ¿qué nombre le ha puesto Cabrera? Amadeus, ¿qué operación tienes tú, No me pasa nada, no me pasa nada. Pero chico, dilo que no pasa nada, vegetaciones. Sí, claro, vegetación, seguro. Molt bé. Ara que hem vist que el so no és neutre, sinó que té una funció narrativa, anem a analitzar dues escenes per veure com fan servir els elements del so que ja hem vist, els diàlegs, la música, els efectes, el so ambient, per aconseguir precisament que tinguin un efecte narratiu o un altre. En aquest cas, que tinguin un efecte expressiu o un ús narratiu descriptiu. Comencem per la primera, l'escena de The Substance. Fixem-nos en quin moment sonen els efectes de so. Aquí tenim tots els plans de tall que hi ha a la primera part i tots venen remarcats per efectes de so, ja sigui mastegant, trencant les gambes encara de més a prop i encara més fort, sucant les gambes a la salsa. Constantment, les mossegades
o tots els gestos d'aquesta acció de menjar estan reforçats amb efectes de so molt forts de volum. En alguns casos són efectes de so inventats, que no són un so que nosaltres reconeguem que és el so que sona quan nosaltres fem aquestes accions. Per tant, formen part d'una dimensió molt exagerada i que serveixen per accentuar, per remarcar aquest pla de tall i fer que tingui un impacte molt més gran quan entra la imatge i al mateix moment entra aquest so tan potent. A vegades aquests efectes de so estan distorsionats i a vegades fins i tot ralentitzats, reforçant aquesta idea de càmera lenta que també veiem en imatge. Centrem-nos ara en un altre element del so, que és la música. En aquest cas, la música queda bastant clar que és un film musical. És una música que està sonant des d'uns altaveus del restaurant i, per tant, és una música diegètica. Per tant, és una música que està de fons en l'escena i que tots els personatges, inclosos la resta de comensals que estan per darrere, estan sentint. Que la música sigui diegètica no vol dir que no se'n pugui fer un ús expressiu. En aquest cas, ho fa. I com es fa? Doncs en aquesta escena, tant en el pla en què veiem un personatge com a l'altre, la música està a un cert volum de fons. Però a partir del moment en què la protagonista fa aquesta pregunta, és a dir, confronta el seu cap i li diu «Per què em feu fora?», en aquest moment es fa el silenci. Es fa un silenci natural? S'acaba la cançó? No. Es fa un silenci que és totalment expressiu. No correspon a donar una sensació de realisme. I això com ho sabem? Doncs perquè si us hi fixeu bé, el so ambient funciona de la mateixa manera. Al principi, el so ambient de les persones que hi ha al fons de la imatge, que són persones parlant en un restaurant, té un cert volum, però de cop i volta tots els comensals aquí passen a estar en silenci. Per tant, tant la música com el so ambient baixen el volum dràsticament fins a quedar pràcticament en silenci. Anem a veure un altre element, els diàlegs. En aquest cas, els diàlegs tenen una importància clau pel que fa al volum, sobretot. Ell parla amb un volum molt alt, ell fa molt de soroll. En canvi, ella parla amb un volum molt baix. Això ens ajuda a entendre la jerarquia. Ell és el cap que està fent fora a ella, que no té tant de poder. Però, en canvi, ella parla fluix perquè vol la veritat, mentre que ell fa molt de soroll. Ell intenta no dir mai les coses pel seu nom. I si us hi fixeu, quan ella, parlant fluix, i incomoda a ell i li fa la pregunta directa de què és el que he perdut, per què m'heu fet fora, ell es queda un moment de dubte i instantàniament què fa per trencar aquest moment tens? Es fixa en una persona que té a l'altra banda de l'habitació, aquest altre personatge que entenem que forma part del seu món, també és un productor de televisió i es comporta igual que ell, i li crida, parla amb ell cridant des de la distància per tornar a pujar el volum de l'escena i tornar a guanyar la batalla. És a dir, amb el volum dels diàlegs també es transmet valors i idees dels dos personatges. Tornem a veure la cara de la protagonista, aquest cop amb un primer pla que no havíem vist fins ara. I quan això passa, el so torna a baixar a un volum molt baix. El so ambient, la música i els diàlegs dels personatges que ja estan marxant, tots aquests sons baixen de volum, però a més es tornen llunyans. Apareix una distorsió en aquests sons que ens ajuden a entendre, acompanyats del primer pla de la protagonista, que estem entrant dins del seu cap, que tot això està passant en un món de fora i ara ens centrarem en veure com reacciona a això la protagonista. I això ens porta als últims plans d'aquesta escena, que són els dos plans de la mosca. Quan veiem la mosca, és el moment en què tots els sons que hem anat sentint i que formen part del món real es van a poc, perdent, allunyant i distorsionant, i el so que va guanyant importància és aquest que ens dona a entendre que hi ha alguna cosa estranya que s'està imposant al món real. Fins ara vivíem en el món de les coses i ara viurem en el món de no sabem què, de la substància. I ara veurem com podem agafar una escena relativament semblant, en què hi ha uns personatges menjant gambes, igual que en aquesta, però fer-ne un tractament de so totalment diferent. Un disseny de so que no vulgui ser tant expressiu com descriptiu. Anem a veure-ho element per element. Aquest és el pla que més ens situa de tota l'escena. Tenim un pla mig del personatge i a darrere l'espai on se situa, un restaurant. En aquest restaurant ens dirigim a la taula. Tots els sons que sentirem en aquesta escena provenen d'aquest espai que se'ns presenta en el primer pla. Un element similar entre les dues escenes és que hi ha plans detalls de les persones que estan menjant gambes, des de quan se serveix la safata a sobre la taula fins a tots els comensals agafant les gambes i començant a menjar. La diferència és que aquí aquests plans de tall no tenen associat un so tan exagerat o un so que remarqui que entra aquest pla. Aquests plans estan combinats amb altres diferents plans, però no hi ha cap element de so que incideixi just en el moment en què això es veu. Passa el mateix en altres plans de tall, com quan estan comentant un telèfon mòbil, en el qual no hi ha un so que remarqui l'existència d'aquest pla. Els sons van passant per una banda i les imatges sembla que vagin passant per una altra. D'aquesta manera s'aconsegueix una mena de sensació de conversa contínua. Anem a veure ara un altre element de so, els diàlegs. En aquesta escena hi ha molts diàlegs. De fet, són constantment converses creuades entre tots els personatges que van mirant a les diferents bandes i van parlant entre tots.
però les converses estan fetes amb un disseny de so molt diferent que l'escena anterior. En el cas dels diàlegs, l'escena sí que va mostrant en imatge allò que sentim principalment en el so. És a dir, els diàlegs del personatge que parla normalment venen acompanyats d'un pla mig d'aquest personatge parlant i mirant els altres comensals. D'aquesta manera, l'escena aconsegueix transmetre la sensació naturalista que tindríem nosaltres si estiguéssim allà, seguint aquella conversa. És a dir, els diàlegs estarien acompanyats de mirar a la persona que parla, que és el que normalment fem quan estem en una conversa, però en canvi els sons no van acompanyats directament d'una imatge que els mostri, perquè quan sentim so ambient o sons en un dinar, normalment no mirem allò que està fent so. La combinació d'utilitzar els efectes de so i els diàlegs d'aquesta manera és el que vol donar el naturalisme i el realisme en aquesta escena. A nivell de so ambient, la lògica és la mateixa. El so ambient que hi ha de fons a darrere dels personatges no deixa de ser el so dels cambrers que passen, les converses lleus i llunyanes de les altres taules, però tot està utilitzat d'una manera molt fluixa, fent que tota la importància del so estigui en els diàlegs, que és allò que se segueix amb més claredat a nivell de so. Tot aquest disseny de so, orientat a ser descriptiu i naturalista en aquesta escena de El Reino, té una raó de ser. La raó de ser és que estem començant una pel·lícula en la que encara no sabem qui són els protagonistes, qui és el bo i qui és el dolent, quin d'aquests personatges trairà a qui portarà problemes a qui, i per tant fer aquesta escena d'aquesta manera, en el qual el punt de vista no és clarament cap d'aquests personatges, sinó que la sensació de naturalitat i de costumbrista et fa pensar que aquí, de moment, tot és possible, encara no ens hem posicionat amb ningú, té un valor molt gran. Et genera el misteri de veure com evolucionarà la història i què passarà amb aquests personatges que de moment per tu són neutres. Per tant, el tractament del so pot tenir molt a veure amb el punt de vista de la història. En el cas de The Substance, s'està volent fer un tractament del so que reforci la idea de que la pel·lícula la viurem emocionalment igual com la visqui la seva protagonista. En canvi, a El Reino, l'objectiu és crear un punt de vista omniscient on puguin passar coses en tots els personatges. Per tant, hem vist com fent un ús diferent dels diferents elements de so que ja coneixem, podem aconseguir efectes molt diferents i que aquests efectes no són neutres, sinó que s'han de decidir en funció de què és el que li convé a la pel·lícula i què és el que aquesta vol explicar. El tercer aspecte que comentàvem era com s'han gravat aquests sons. Aquí distingíem entre dues maneres. Durant el rodatge, com serien els diàlegs, que evidentment es graven quan els actors fan l'escena, el dia del rodatge, i els wild tracks. Però què és un wild track? Mireu, aquí estic gravant un wild track. Un wild track, o també es pot dir simplement ambient, és una gravació d'ambient feta sense càmera, només per captar el so del lloc on es roda. Per exemple, si rodem una escena en un parc, fem una gravació extra només del so dels ocells, les fulles, la gent llunyana, sense actors parlant ni acció. I aquest so d'ambient es guarda i després es pot utilitzar al muntatge per omplir silencis, fer transicions o fer que tot soni més uniforme. Després tenim els sons que es graven després del rodatge, en un estudi. A vegades és perquè no s'han pogut gravar durant el rodatge, a vegades és perquè simplement són sons que s'han de fer a posteriori. Aquí dins trobaríem els Foleys, o els efectes de sala. Segur que us sonen. Els Foleys consisteixen en recrear manualment els sons de la pel·lícula. Sí, literalment hi ha gent que es passa el dia trepitjant grava, sacsejant claus o picant fruites per simular ossos trencant-se. Ho fan davant d'un micròfon, mirant la imatge de la pel·lícula i sincronitzant cada so amb els moviments dels personatges. El Foley serveix per donar realisme i textures físiques al món de la pel·lícula. Sense Foley, moltes escenes sonarien buides, com si els personatges estiguessin flotant o no tinguessin pes. Anem a fer un experiment. S'entén la idea, no? Un altre so que s'acostuma a gravar després del rodatge són les veus en off, que se solen gravar en un estudi de so, i de les que ja hem parlat una mica. Gràcies. I un altre tipus de so que també es grava a posteriori són els ADR. Què són els ADR? Els ADR són aquells diàlegs que s'han de regravar una vegada s'ha fet el rodatge d'imatges. I per què es fa? Pot ser que quan estaven gravant el diàleg hagi passat un camió, un avió, que l'actor no se l'entengui bé i el so dels diàlegs no hagi quedat ben gravat a la pel·lícula. Llavors es fa una gravació de ADR, que vol dir substitució automàtica de diàleg. Com es fa? L'actor o l'actriu es posa davant d'una pantalla on veu l'escena que va gravar i torna a gravar els diàlegs amb un micròfon intentant sincronitzar al màxim possible la seva actuació amb les imatges. D'aquesta manera els diàlegs es tornen a gravar sobre de les imatges i l'espectador ni ho nota. I per últim, un element que es grava per separat del rodatge en un estudi de so és la música.
La música es grava normalment en estudis de so ben microfonats perquè es puguin gravar bé els instruments i fer una bona mescla de so. Després es combina la música amb les imatges. I sí, la música podria donar per molts anàlisis. Podríem estar hores i hores parlant de com la música influencia les imatges al cinema. Si us sembla bé, ho deixem per un altre dia. I després de veure aquestes 3 maneres d'analitzar el so, anem a posar-ho en pràctica. I com ho podem practicar, això, a l'aula? Mirem una escena sense so. És aquesta. Així, sense so, no transmet res massa concret, oi? Doncs ara, per grups, tindrem un objectiu, crear el so d'aquesta escena per aconseguir que transmeti alguna d'aquestes situacions. Primer dia d'escola, últim dia d'escola, la nena està tornant de campament, acaba de tenir un germà o germana, acaba de veure a l'Eira per primera vegada, no l'han convidat a una festa d'aniversari d'una molt amiga seva, i us en podeu inventar algunes altres. I com ho farem? Doncs, depenent del que tingueu a mà, podeu gravar sons i editar-los, simplement gravar sons i diàlegs d'una sola tirada, o si no, senzillament buscar música o sons per internet. A la descripció del vídeo us deixarem enllaços de pàgines webs d'on podeu treure sons i recursos gratuïts. Penseu que esteu en un cotxe. Poden sentir-se diàlegs d'altres persones fora de camp, la ràdio, efectes de so, pensaments del personatge. Després, els diferents grups ensenyeu a la resta l'escena amb el vostre disseny de so. Els altres grups hauran de dir de quina situació es tracta, quines emocions els hi causa la vostra escena, a veure si algú és capaç d'endevinar exactament allò que volíeu transmetre, o descobriu que heu transmès una cosa que ni us imaginàveu. Amb tot això, hem vist que el so no és un aspecte només tècnic. El so és narració i creació pura. Si el fem servir a consciència, el so té un poder enorme de suggestionar-nos i de carregar d'emoció les imatges. Esperem que t'hagi sigut útil. Si vols aprofundir més en el llenguatge audiovisual o vols més recursos per l'aula, els trobaràs aquí sota. Adeu!